La CEIEC representa 124 empreses, un volum de facturació de 143 milions d'euros i representem també a més de 10.000 treballadors al sector. Diguéssim que estem en un moment d'expansió, de consolidació, i jo m'atreviria a dir que no es pot entendre el sector del lleure professional, educatiu i sociocultural sense la intervenció de la CEIEC. On estem d'alguna manera interlocutant en tot el marc legislatiu que tenim, que moltes vegades és contrari als nostres interessos, i aquí l'acció patronal que està fent i que està desenvolupant la CEIEC és fonamental. Estem apostant, estem posant sobre la taula mesures per canviar el model amb els diferents sectors que nosaltres representem, el sector de la cultura, el sector de les colònies, el temps de migdia amb els menjadors escolars, i per tant l'aportació a nivell polític que fa la CEIEC revertit a les empreses és d'una importància brutal.